Cada any, més de 8 milions de tones de deixalles arriben al fons del mar, un problema que posa en perill i amenaça les espècies marines i els ecosistemes. Un material, el plàstic, que se segueix utilitzant en la producció diària de centenars i milers de productes, molts d'ells d'un sol ús, afegint la problemàtica més que poc d'aquest acaba reciclat. Els estudis fets conclouen que l'any 2050 hi haurà al mar més plàstics que peixos. Sortosament, la conscienciació sobre aquesta problemàtica es va estenent entre la població i sorgeixen, cada vegada més, iniciatives impulsades per entitats o ONGs. És el cas del Centre de Busseig Safira Dive, a Vilanova i la Geltrú, on organitzen jornades de neteja del fons marí. Doncs hem tret, en el fons del mar, hem tret plàstics, hem tret també molta draps, fins i tot tela, trossos de tela, molt de fil de pescar, hams, hem tret també compreses, tros de plàstics que estaven lligats en les gorgònies. Aproximadament el 80% de les deixalles que es troben al mar provenen dels residus generats pels humans, moguts i transportats pels diferents fenòmens meteorològics. El temporal Glòria n'és un exemple. Fa molts anys que els pescadors alerten d'aquesta problemàtica que està fent que les seves jornades de pesca es converteixin, cada vegada més, en jornades de recollida de deixalles. De fet, el projecte Pesca Neta neix amb la intenció de visibilitzar i conscienciar d'aquesta feina que diàriament fan. Només durant el 2020 van recollir més de 44.000 quilos de brossa. Accions de neteja que es repeteixen també a peu de platja, on les borilles de cigarreta representen una de les problemàtiques més evidents. Estem recollint tota la brossa que la gent llança des dels carrers, les muntanyes, que va parar al mar. Ho posem en unes bosses i després passarem les bosses i a veure quan hem fet. Hem recollit moltes coses, hem fet servir la metodologia una mica també del Volem la platja neta, que és un programa que fem des del Consell Comarcal, per anar marcant tot el tipus de residus que anem trobant. Hi ha moltíssimes borilles, a més les borilles triguen uns 10 anys en desintegrar-se de la natura i a més contaminen molt l'aigua. Hem tret 8,5 quilos en total, entre el mar i la platja. 4 han sigut des de platja i 4,5 quilos han sigut des del mar. Hem pogut recuperar, d'entre tota aquesta brossa s'havia quedat enganxat un cavallet de mar i l'hem pogut recuperar i tornar a alliberar en el mar. La majoria de residus són que venen del terra. El 80% del que recollim és el que ve del terra. Recentment, investigadors de l'ICTAUAP han advertit de l'impacte que l'actual model turístic té sobre la producció de brossa marina a les platges. També hi ha un bri d'esperança i és aprofitar la situació que ha generat la Covid-19 per replantejar de dalt a baix el model de producció i consum actual.